Bones de nou, benvinguts en aquest següent vídeo. En aquest vídeo el que us presentaré és la introducció a una exposició de fotografia submarina, concretament una exposició sobre macrofotografia submarina per objectes molt i molt petits. Som-hi i dintre vídeo. Give it to me like Bueno, i de què tracta aquesta exposició? Doncs bé, com ja he dit abans, és una exposició de fotografia submarina, és a dir, tracta d'animals, objectes i individus que es troben sota el mar. No són fotografies que estiguin en molta profunditat, és a dir, no cal que baixem a 60 metres per trobar aquestes espècies i que relativament podríem arribar a trobar fent snorkel, fent busseig amb tubo i ulleres a la costa a l'estiu quan ens anem a fer un bany, no? Sí que és veritat que són espècies que normalment passem per alt, és a dir, que no ens hi fixem, són espècies que no acabem de veure a simple vista, perquè normalment ens passen desapercebuts o estan força camuflats amb el fons submarí. De manera que el que jo intento és fer-vos arribar una miqueta aquest missatge de que realment tenim més biodiversitat, més espècies, més riquesa biològica al nostre voltant del que ens pensem. És a dir, no només trobem peixos sota el mar, hi ha més espècies i més animals que no pas peixos. I res, el que intento és donar una mica de valor en aquestes espècies que de vegades no valorem del tot, que fins i tot jo algun cop sota l'aigua bussejant, doncs alguns submarinistes, experts fins i tot, han passat de llarg i no li han donat importància a aquella espècie i jo m'he passat hores observant-lo, hores fotografiant-lo, hores disfrutant de la seva estància en allà i fer-vos arribar una miqueta aquesta passió meva per la fotografia submarina, per la biologia marina, per aquestes espècies en concret, no? Veureu més endavant doncs, alguna característica important d'alguna espècie, curiositats, etc. Ja sigui amb alguns possibles següents vídeos, ja sigui amb diferents articles que hi ha penjats a la meva pàgina web, però en definitiva el que intento és que gaudiu d'aquestes imatges, que gaudiu d'aquesta exposició i que passeu una bona estona. Recordar-vos també que podeu comentar en aquest mateix vídeo curiositat, preguntes que tingueu, feedbacks que vulgueu donar, i no només en aquest vídeo, sinó també teniu les meves xarxes socials, el meu email i la meva pàgina web per preguntar-me, comentar, fins i tot donar les vostres crítiques constructives que rebré encantat i intentaré contestar tan aviat com pugui. Moltes gràcies, ens veiem aviat.